O abans de ser Catalunya, Nacions Unides ha reconegut que un guàrdia urbà de Figueres va ser discriminat per l'Ajuntament després que un conductor begut l'atropellés i el deixés amb una discapacitat. No li van donar cap feina alternativa i el van obligar a jubilar-se. Ara la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de l'ONU li dona la raó després d'un periple judicial que va arrencar fa exactament 11 anys. L'han de readmetre i indemnitzar-lo. Jordi, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Bueno, aquí a l'expectativa, diguem, què passarà. Veiem què passarà. Què creus que passarà? Durant 11 anys i mig m'ho han negat. Doncs no ho sé. Ara el govern ha canviat, que és la, diguem-ne, la, entre cometes, sort que tinc, que quan estaven a l'oposició van fer tot el possible perquè remediés la situació. Però, bueno, fa més d'un mes que això en tenim coneixement les parts afectades. Vam presentar un burofax que fa una setmana, una cosa així, a 10 dies, perquè es pronunciessin, no tinc resposta, i bueno, el representant que està aquí amb vosaltres a la ràdio, el meu representant, us podrà informar millor perquè té més coneixements. És l'Àngel Quintero. Què tal, senyor Quintero? Bon dia, bona hora. Bon dia. És advocat i president de l'Associació per la Integració Laboral dels Mossos d'Esquadra amb Discapacitat. Però vaja, de tota manera, Jordi, tu has parlat amb algú de l'Ajuntament? O vostè, senyor Quintero, ha parlat amb algú de l'Ajuntament? No, de moment encara no. No han parlat amb ningú. Jordi, tu tampoc? No. Això... Molt bé, doncs ara teniu l'oportunitat de fer-ho. Senyor Pere Caselles, bon dia. Hola, bon dia. El senyor Pere Caselles és regidor de Seguretat i vicealcalde de Figueres. Què diu el Jordi, què li diu el seu advocat sobre la seva causa? Bueno, és una cosa que fa molt de temps que més Figueres és petit i ens coneixem tots i fa temps que s'arrossega. De veritat és que és un cas molt, molt desgraciat i molt, molt terrible per ell, no? De fet, sí que hem anat intercanviant whatsapps amb en Jordi al voltant d'aquesta cosa i sí que és veritat que és una situació complexa. Jo aquest dematí encara he tornat a parlar amb els serveis jurídics de la casa i la veritat és que és un atzucar que sembla difícil de solucionar. En tot cas... Perdoni un moment, perquè l'audiència ho entengui. Per què ets és un atzucac que l'Ajuntament readmeti a una persona a la que van obligar a jubilar arran de la discapacitat que va tenir a partir, com dèiem abans, d'haver estat atropellat per un conductor begut i que el deixés precisament aquell atropellament amb aquesta discapacitat? Sí, la veritat és que la situació és la següent. Nosaltres, com a de voluntat política, òbviament, i ja ho acaba de dir Jordi que el sentia, és que se'l readmeti. Això no hi ha cap mena de dubte que és el que vol l'equip de govern. L'equip de govern ha de fer el que ve determinat pels serveis jurídics de la casa, que segueixen insistint en que la resolució de Nacions Unides el que fa és tocar la cresta i obligar l'Estat a fer canvis en aquesta legislació que és, evidentment, és discriminatòria per en Jordi per als casos que són similars al seu. No obstant, es considera doncs, que amb la normativa d'aplicació, aleshores, en Jordi va perdre la seva condició de funcionari, només podria assolir novament la seva condició de funcionari si hi hagués una millora en el seu estat. Això és el que em diuen a mi els serveis jurídics, cosa que no m'agrada i que batallarem tot el que faci falta per poder-ho solucionar. Advocat, vostè com ho interpreta? Perdoni un moment, senyor Caselles, a veure què diu l'advocat. Sí, aviam. Nosaltres portem molt temps paitejant amb això. Jo he tingut diverses reunions a l'Ajuntament de Figueres. Vam participar en el desenvolupament del reglament de la Policia Local de Figueres de segona activitat i realment va ser bastant pèrdua de temps, bastant. Vull dir, moltes reunions, moltes paraules, demostrar d'entrada que no es pot jubilar amb un funcionari per una incapacitat. Vull dir, actualment ara tenim 5 sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Aquest no es pot jubilar per una incapacitat perquè el règim general no ho permet. Vull dir, això està molt clar, ja està assumit ja pels tribunals. El que a mi em sobta és que diguin que això no es pot aplicar a la de la Convenció de l'ONU. Jo que si voldria adelantar és els dictàmens de l'ONU no són executibles, no es poden executar directament. És a dir, tens que anar, és un procediment autònom. Vull dir, la diferència, perquè ho entenguin els oients, una sentència del Tribunal de Drets Humans jo la puc executar en el tribunal que em va sentenciar. Els dictàmens de l'ONU tinc que iniciar un procediment. Procediment, en aquest cas, el seu ajuntament seria una sol·licitud de l'Ajuntament que es denega o no es denega o silenci administratiu i posar una demanda al contenciós administratiu. L'altre procediment que queda, com que la ONU reconeix que s'ha discriminat per motiu de la seva discapacitat, ens queda la via penal. Jo confio que l'Ajuntament, i jo també em vaig reunir amb els que hi havia llavors els serveis jurídics,
I realment, ho sento molt dir-ho, però una vegada vaig tenir que dir en una reunió que jo no he pujat a Figueres perquè m'insultin. Vaig tenir que dir-ho en una reunió. Què li van dir? Bé, em van dir que el que dèiem nosaltres era mentira, que un reglament no pot ser retroactiu quan el de Mossos és retroactiu. Vull dir, va ser bastant desagradable tenir que enfrontar-me amb un dels lletrats de l'Ajuntament, que deia que era el lletrat, jo no recordo qui és ara. Vull dir, amb un aspecte, diguem, molt, molt dur, molt dur. Vull dir, jo no entro en temes personals, jo el Jordi el conec fa molts anys, per això m'ha dit que sigui el seu portaveu. A més, els temes d'ell els porten des del bufet de la Mònica Fanlo i la Nerea Crespo, i tenim molt clar que tindrem que fer. Nosaltres ja hem enviat el burofax, ja hem enviat a l'Ajuntament, els hi hem donat 15 dies perquè diguin alguna cosa. Si no, actuarem en conseqüència. Lo de la ONU és realment greu, és realment greu. És la segona condena a Espanya, és la segona, no és la primera. La primera va ser amb un policia local de l'Ajuntament de Barcelona. Llavors, tenim 5 demandes a la Convenció de la ONU, d'aquelles són 3 policies locals i 2 Mossos, i aquesta és la segona. Perquè els oients, vaja, també es vagin situant. Ens estan dient que, malgrat aquestes resolucions de Nacions Unides, com dèiem abans, a la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat, era habitual, normal, legal, que un membre d'un cos policial que fos víctima d'una sèrie de circumstàncies per les quals quedés discapacitat el podien prejubilar perquè havia quedat discapacitat en lloc d'adequar-li, una feina a les seves limitacions en aquell moment, com ara ja és obligatori? Sí, sí, no es pot jubilar. Sí, Jordi, digues. Jordi. Però, que això en el meu cas ho va iniciar en Santi La Vicente, el alcalde de Figueres, que va arribar a ser conseller de la Generalitat, i a partir d'aquí és quan va prosperar en altres ciutats. Si vols seguir, Àngel, ja us expliques? Sí. El tema de la jubilació és el que comentava abans. Nosaltres ja hem tingut diverses demandes, una d'elles 5 Mossos, un policia local de Barcelona, no se't pot jubilar. Perquè el règim general només permet jubilar... Però es feia, m'està dient que es feia. Tant que es feia, i se segueix fent. Digui, senyor Casellas, volia dir alguna cosa, em sembla? Sí, senyor Bonís, no. La veritat és que estem... El que diu el lletrat, en part, té raó. Que ens hem de situar en com funciona un ajuntament, eh? Jo, simplement, doncs, aquí sóc un polític i ara podria entrar amb 30.000 disquisicions jurídiques sobre el que em diuen a mi els serveis jurídics de la casa. En tot cas, si els serveis jurídics de la casa... Malauradament, el lletrat és el mateix del que feia referència al persona que estava aquí per Gandhi, que ara no recordo. El senyor Quintero. El senyor Quintero, el lletrat és el mateix i manté el mateix criteri. Llavors, què més voldria l'Ajuntament? A més, insisteixo, Figueres és petit i ens coneixem tots, que aquesta persona, que en Jordi, pogués treballar realment en el reglament de segona activitat. La situació és que el que no podem fer és fer una cosa amb informe desfavorable tant de secretaria com del cap de recursos humans. Aquesta és la situació. Vull dir, la llei, ens agradarà o no, almenys nosaltres ens hem de circumscriure el que ens manen, el que ens diuen els serveis jurídics, per molta voluntat política que hi hagi, perquè amb la voluntat política i prou no anem enlloc. El que diu el lletrat i el que diu Recursos Humans de l'Ajuntament és que el que fan Nacions Unides, precisament en aquest sentit, és tocar-li el crostó a Espanya i, sí, per tant, instar que canviï la llei vigent a Espanya. Sense la qual vostès des de l'Ajuntament no poden prendre les mesures que els agradaria prendre. És això? Efectivament és així. Perfecte. Després ara podríem entrar en més disquisicions jurídiques, no, per descomptat, però al final el resum és aquest. No, perfecte. Senyor Quintero. Sí, aviam, un aclariment. Jo sóc advocat sense exercici. Vull dir, perquè treballo a la Generalitat, tinc la compatibilitat, però que quedi clar que no estic col·legiat amb exercici. I porto el que és el tema de l'Associació de Mossos i companys que coneixia de fa temps de policia local. En relació a aquest tema, aviam, hi ha una normativa estatal, diverses normatives estatals, una d'elles de tractats internacionals, que un article diu: si hi ha un conflicte entre una llei ordinària o interna i una convenció, prevaleix la convenció. Aquesta una. Després hi ha un altre que diu 1/2013 de l'estat espanyol, que hi ha un article que diu que tota qüestió en contra de la discapacitat és nul·la de ple dret. És molt fàcil. Vull dir, és voluntat però, política. O sigui, jo encantat de la vida en què tot el que ens estàs posant es pugui complir. Si és que jo estic de part seva. El tema és que he de donar compliment al que els alts funcionaris de l'Ajuntament escriuen en un paper. Vostè, si no, com a regidor, en aquell moment està encotillat.
Sí, és que és així, és que si no en aquest país massa que ens els assaltem les normes en funció de que és igual, això no ve el cas, però perquè ens entenguem, la llei pot agradar o no, però s'ha de complir. Vostè també ha de vetllar perquè vostè no li estiguin dient ara o no l'acusin a vostè d'incomplir la llei. Efectivament. El que passa que aquí també hi ha un litigi jurídic perquè el que el lletrat de l'Ajuntament veu d'una manera, altres lletrats, el propi senyor Quintero, encara que no estigui en exercici donat d'alta, interpreten d'una altra manera. I aquí hi ha un debat jurídic que, mentrestant, el que fa és tenir el Jordi en una mena de terreny de ningú. En aquest moment, que no hauria de ser així, perquè si fins i tot l'ONU li diu no, vostè té un terreny propi acotat en el qual vostè hauria d'estar instal·lat. Però passa que hi ha una pugna jurídica entre tots aquests dictàmens que han anat passant tots els nivells internacionals fins a arribar a la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides i el que el lletrat de l'Ajuntament que va prendre aquesta decisió en el seu moment, fa 11 anys, continua mantenint-se en la seva mateixa posició. Jo el que només per afegir-hi, perquè què més m'agradaria a mi que poder-ho solucionar, però és que el lletrat és el mateix que hi havia, que és un funcionari de la casa, però és que dos secretaris generals de la corporació passats, l'actual secretària, l'anterior secretària i el que va prendre la decisió tenien aquest criteri, no? En el sentit de que en Jordi va perdre la seva condició de funcionari. Uh-huh. I això és la mare dels ous del que em diuen. Però en tot cas, la voluntat política és que es pugui solucionar. Ara, com ho ha de fer? Sense que hi hagi un informe desfavorable de secretaria ni del cap de recursos humans. Aquest és el però suposo que vostès deuen poder demanar des d'assessorament jurídic a la Diputació, a la Conselleria de Governació de la Generalitat, que és en sí, principi... La Comissió Jurídica Assessora. En fi no sé exactament quins són els estaments, però imagino ara que d'entrada la Diputació, vostès pertanyen a un Consell Comarcal, i com que ja són ajuntament, pertanyen a un Consell Comarcal, pertanyen a una Diputació, hi ha una Generalitat de Catalunya que té la Conselleria de Governació, que suposo que és qui, no suposo, vaja ser, que és qui controla més o menys les qüestions que tenen a veure amb els funcionaris. O sigui, aquí hi ha una sèrie d'instàncies administratives, jurídiques i legals, que també hi podrien dir la seva, no, regidor? Sí, senyor Cuní, però en tot cas el criteri de la secretària general en aquest cas, que és una habilitada nacional, és el que és a dir, per molt que pogués venir de la Comissió Jurídica Assessora blanc, si ella diu negre no modificarà pas l'informe. Si això vingués així, realment per l'equip de govern és molt més còmode prendre una decisió que no se digui amb el que diu el servei jurídic de la casa, però de moment això no ha arribat. En tot cas, el que jo he encarregat a la vista del Burofax, que em va arribar la setmana passada, és que es doni resposta i que es rengui ben clara. Per què? Doncs perquè el que no pot fer l'Ajuntament, i aquí sí que entonaria un mea culpa, és mantenir les coses en el somni dels justos. És a dir, si és que no, és que no, però que puc, com ha dit el senyor Quintero abans, que es faci una resolució i que es pugui anar a discutir qualsevol tribunal. Només faltaria. El que no pot ser és això, mantenir-se sense fer no gaire res, que malauradament jo crec que és el que ha passat més en el cas del Jordi al llarg dels 10 anys. Passat. Jordi, alguna consideració final? Que veig que passa el que em temia, que ho carreguen en els funcionaris i que ens diuen que anem a via judicial, com és el que jo em temia que passaria. I això no et conforta? Evidentment que no. És seguir amb el mateix. És dir, ja, a l'article 96 de la Constitució Espanyola diu que les tractats internacionals ratificats, com és la Convenció dels Drets de les Persones amb Discapacitat, són d'aplicació. L'article, que ara no recordo, de la llei de la General de la Seguretat Social diu el mateix, i ells s'empenyen a carregar-ho ara en els funcionaris que mantenen una posició des de fa uns anys i mig contrària a la llei i que anem a judici contra aquestes persones. És el que veig que estan... Sí, és que és així. Àngel, que em digui si vaig errat o no amb el que estava comentant. Permeten un moment, Jordi, quin nivell de discapacitat pateixes? Jo tinc un 65% de discapacitat, amb mobilitat reduïda, i el que haurien de fer és adaptar-me a un lloc adient a les meves circumstàncies i capacitats, que és el que vaig demanar a la primera instància que vaig presentar. Inclús jo a la primera instància renunciava a el que fos com tal de poder anar a treballar amb aquestes condicions, que és el que el reglament de policia de l'Ajuntament de Figueres, com era el reglament de... Bé, la segona activitat. No existia. És igual, tant és. Doncs en qualsevol cas, Jordi, tu et veus en capacitat de fer, per exemple, feines administratives? Correcte.
Per acabar, senyor Quintero. Sí, jo el que volia dir, com ho ha dit el senyor Casellas, ja ha complit la llei. Amb això, en principi, estem tots. Quan es parla d'estat de dret, però si veiem un estat de dret que ha trigat 11 anys a donar una solució, a vegades dubto de l'estat de dret. Val? Complir la llei, sí, però és que la convenció forma part de la llei interna de l'estat. També ha de complir-la, aquesta llei. La convenció és una llei per sobre de les lleis ordinàries, per sobre dels reglaments, i li diu la pròpia ONU el que li hem dit nosaltres 40 vegades als dos alcaldes, al Santi Vila i a la Marta Felip, que el reglament no podia limitar amb la parcial. I això li està dient la ONU. Aquest és el problema. Esperem que siguin capaços entre tots de trobar una via de sortida. El regidor i vicealcalde de Figueres, Pere Casellas, acaba de dir aquest programa que és la seva voluntat. Altra cosa és que també s'ha d'entendre que ell com a polític pugui estar limitat pel que li diguin els estaments jurídics i professionals, en aquest cas, no? Sí, el tema jurídic es va parlar a l'Ajuntament, estava molt clar. El que deia l'advocat és que hi ha que aplicar a l'EBEP, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, per això el van jubilar. Deia que havia que aplicar que no es podia aplicar la llei de policia perquè no tenien el reglament, van fer el reglament amb molt marmat i és que no és cert. Vull dir, l'EBEP no el pots aplicar perquè no parla de segona activitat, això per començar. Vull dir, ja és diferent. No el pots jubilar perquè els tribunals han dit que no es pot jubilar, i com que la convenció forma part de la normativa interna de l'Estat, nosaltres l'hem al·legat en moltes instàncies i ens l'estan reconeixent els tribunals. Jordi, quants anys tens ara? Jo ara tinc 52 anys. Per tant, tens una llarga vida pel davant, i espero que sigui llarga, com per tenir una activitat fins a l'edat de jubilació, que en aquell moment està camí del 67, per això de la pròrroga, i que vés a saber quan serà oficialment en el moment que tu et pugui tocar per tot el que s'està revisant. Per tant, com que tu et veus en cor de poder fer una feina adaptada a la teva discapacitat, doncs aquest és el problema. I t'avala ara la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides, després d'haver fet tot un llarg recorregut, que caldrà esperar o caldria esperar que el recorregut ara no s'hagués d'ampliar, senyor Casellas, amb el recorregut jurídic. Esperem. Per nosaltres no quedarà, és el que he intentat transmetre. El que passa que, evidentment, doncs, els serveis jurídics de la casa han d'estudiar aquest burofax i han d'estudiar les noves circumstàncies a veure si això es dona. Tot i això, les consultes que he fet aquesta setmana en aquest moment no em permeten ser optimista, però per nosaltres no quedarà. Senyor Casellas, gràcies per la seva aportació en directe en aquest programa. Senyor Quintero, gràcies també per acompanyar-nos. Vol dir alguna cosa més? Bueno, m'esperava aquesta reacció una mica de l'Ajuntament. Si el mateix lletrat no tinc res a dir, ja m'esperava que digués això, perquè ens trobem moltes vegades, en moltes reunions, molts temes d'aquests que... No, és que la convenció no és obligatòria. Com que no és obligatòria? Una convenció és obligatòria. I si el seu article diu que el tens que reubicar, perquè a més ho diu el seu article 27, el tens que reubicar i continuar en el món laboral amb una plaça adaptada. Si no, és discriminació per raó de discapacitat. I jo crec que deuen entendre que no és obligatòria en la mesura que no ho diu un jutge espanyol. Perquè el dia que ho digui un jutge espanyol, aleshores no tindran més remei, no? Està dit, eh? No, ja ho sé. Ah, bueno, en aquest cas. En aquest cas concret, m'entén? El que passa que llavors... Perquè si això arriba un dia, o arribés un dia, tant de bo, no arribin tan lluny, no? Esperem que no. Que acabi sent una decisió de la justícia espanyola al seu màxim nivell, doncs aleshores no hi havia més remei, eh? Imagini's que si comencem ara un procediment nou contenciós, podem trigar 5 anys. No, jo he dit que no li desitjo. No, clar, però vull dir... I encara menys sumar 5 anys als 11 que vostès hi han parlat. I a part d'això, hi ha que sapiguer, perquè els oients ho sàpiguen, que quan tens una incapacitat i cobres una prestació, no cotitzes efectes de jubilació. Vull dir que el Jordi, tot aquest temps, si no entra i se li paguen endarreriments, no ha cotitzat. Jordi, ànims. Gràcies per ser a nosaltres, malgrat que tinguis un portaveu. Gràcies, Jordi. Molt de sort, bon dia. Així hem arribat a les 11 i...